Demà dissabte tindrà lloc el Carnaval Infantil d'Olot, organitzat pels Esplais de la Garrotxa, Rialles Olot i l'agrupament Escolta Nostra Dona d'Altura. Tot i que també hi col·laboren altres entitats com l'Escola d'Art d'Olot amb la decoració i l'Escola Municipal d'Expressió amb el disseny del cartell. En Tavi un dia em va presentar aquesta oportunitat de poder fer el cartell i no la vaig deixar escapar. Vaig pensar que al ser el Carnaval Infantil d'Olot seria una bona idea barrejar-lo així amb la faràndula, que també és una cosa que no s'havia fet mai. És una mica la intenció de l'encàrrec, perquè a mi el que em fa... O sigui, els més grans sempre els intento encarregar aquestes feines que transcendeixen a la ciutat, que tenen ja un pes una mica de per si pel fet de ser públiques i notòries com aquest cartell. Durant la jornada estan preparades diverses activitats per als més petits que començaran al migdia i acabaran al vespre. A les 12 del migdia hi haurà la visita del rei i la reina Carnestoltes en el supermercat Bon Preu. Llavors, cap a les 4 de la tarda hi haurà una concentració a la plaça Clarà i hi haurà l'inici de tota la rua, que acabarà a la plaça Major i estarà precedida pel rei i la reina Carnestoltes i els grups de percussió Tam i Timbus. Després de la rua a la plaça Major hi haurà el pregó del rei i la reina del Carnestoltes i es farà un ball a càrrec de Jordi Tonietti i de Bas Band. I tot seguit hi haurà un berenar per als disfressats. L'organització avisa que en cas de pluja es traslladarà la programació al pavelló Firal.